Bones a tots, bona tarda a tots i a totes els que us aneu connectant a un nou live dels 40. I avui tenim una convidada molt especial. Com sempre us dic, quan arribem aquí, en aquest punt, quan entreu, ja sabeu que ens podeu deixar les vostres preguntes... No sé què tinc aquí. Això. Ens podeu deixar les vostres preguntes a través del nostre chat, és a dir, podeu preguntar el que vulgueu i nosaltres anirem fent a la Laia Sanz, que és, com us deia, la nostra convidada que tenim avui. De fet, ja la tenim aquí, per tant, vaig a convidar-la. Com esteu? Esteu bé per això, tots, o no? A veure... Hola, bona, bones, Laia! Com estàs? Què tal? Bé, molt bé. Aquí. No sé si t'havies trobat en una entrevista... Ai, ostres, ara l'hem perdut. Hi ha hagut un problemet, a veure si podem reconnectar. Ara. Hola. Ara. A la segona. Deia que no sé si t'hi havies trobat mai de fer una entrevista per una ràdio musical. Potser per telèfon, de manera normal, però això dels lives últimament és la moda i bueno, és el que podem fer de moment. Aquesta moguda, no sé si ja t'estàs adaptant a poc a poc a aquesta nova forma de fer entrevistes a través cadascú des de casa seva, aquesta, entre cometes, està des de casa, des del menjador, habitació on sigui de casa teva, i està fent una entrevista en directe, és a dir, que se't vegi la cara, no només el tema del telèfon, que tu pots estar com vulguis, sinó cara a cara, no? Sí, és estrany, però bueno, ens hem hagut d'acostumar, no? Portem ja molts dies així i n'hem fet forces i almenys, bueno, és una manera de poder estar en contacte amb la gent, ja que no estem competint, doncs és això, és una bona manera almenys de poder interactuar. Parlarem de música, òbviament, però tenint-te tu aquí, jo crec que és obligat gairebé parlar del Dakar, no? Una persona com tu que ha fet 10 edicions consecutives completant el Dakar, sent la primera persona espanyola que ho fa i amb tot el que això comporta i en els temps que estem, no? Que és una, això que dèiem, una competició a l'aire lliure i en el moment que estem, doncs no sé com ho portes tot això de l'estar confinat, una persona com tu que és d'estar fora, amb la moto, etcètera, etcètera. Clar, tu encara ho deus portar pitjor que potser la gent que està més acostumada a estar més tancada a casa, no? Sí, nosaltres estem molt acostumats a passar moltíssimes hores a l'aire lliure. Tot el nostre entrenament, ja sigui en moto o molta part de l'entrenament físic, també el fem en bici, esquiant, sempre estem a fora, llavors es troba molt a faltar. Però bé, al final, doncs, esperem que... Al final, el nostre és l'últim problema de tots, no? Esperem que tothom pugui tornar a treballar, tothom pugui tornar a fer vida normal i ningú es posi malalt, esperem. I esperem que això arribi el més aviat possible. De fet, el tema de la bici, a poc a poc ja has tornat, no? Sentir-te sobre una bicicleta fora del carrer, perquè... Vols caure? Ja he tornat. Ostres, com va passar? Què et va passar? Això era massa dies de rodillo i perdre la pràctica. Les ganes de sortir, que va sortir igual al kamikaze, no? No, va ser més passejant que anant amb bici, despistada, i vaig caure, i la veritat que últimament no tinc massa sort amb les caigudes, però bé, és el confinament que ens afecta a tots, tinc ganes ja de donar gas i d'estar a tope. No sé si, entre cometes, òbviament, no sé si et va sentar estar bé la caiguda, de dir, escolta'm, hem tornat a caure, això vol dir que estem un altre cop fora i fent exercici sobre una bicicleta o això que deies passejant, no? Sí, la veritat que prefereixo una rascada i que vol dir que estàs fent coses i tornar a la normalitat que no pas no tenir-ne ni una i estar a casa. I la veritat que s'ha fet llarguet i esperem que tots fem bé les coses i que no ens tornin a confinar. De fet, portava 50 dies, no? Fins al 2 de maig, que crec que va ser el dia que vas sortir per primer cop amb bicicleta. I no sé quines sensacions vas tenir un cop et posaves sobre i ja sorties, diguem, a l'exterior. No sé en què vas pensar quan vas fer aquella primera pedalejada després de tants dies, no? Sense poder-ho fer. Sí, era una sensació estranya, no? Quasi et senties com no ho sé, perquè a més els esportistes ens van deixar sortir una mica abans. També estic en un poble on per habitants doncs podíem sortir a horari lliure, diguem. I, ostres, la veritat que ha sigut un plaer. Jo crec que ara disfrutem inclús més que abans de l'aire lliure, està tot verd, ha plogut molt i es disfruta molt.
No sé si tot passa, com a molta gent, que aquest confinament, una de les coses bones, per dir-ho d'alguna forma, perquè, òbviament, tant de bo no estiguessin confinats, és que han après molt o hem après a conèixer-nos potser també molt a un mateix, no? I també valorar el que teníem, que el 6-7 de març era com una cosa tan òbvia com poder anar a fer una cervesa amb els amics o quedar, que ara és com una cosa que valorem moltíssim, no?, el que era jo, i que amb tot això, una de les coses bones ens ha fet això, veure els petits plaers de la vida, no? Sí, tant. Jo crec que tots tenim moltes ganes de, sobretot, de poder abraçar la gent també sense que passi res, d'anar a veure els pares, de fer vida normal. Tot i que crec que, per desgràcia, a la que portem un temps de normalitat, ens haurem oblidat de tot això, perquè sempre, sempre passa, però sí que ostres, ara es valora molt, no? A més, nosaltres tenim molt la cultura d'estar fora, de tocar-nos molt, de contacte, de sopars, i és complicat ara, inclús quan veus gent, no?, sempre a distància, i és raro. Has sortit en bici, però no sé si has pogut ja tornar a pujar sobre una moto. No sé com està el tema, no sé exactament com està la moguda ara. Sí, nosaltres podem anar amb moto, però jo tinc un problema, arrossego una lesió des del Dakar que encara no he curat bé, i a més, la veritat que el confinament em va enganxar fatal, perquè ho estàvem començant a mirar abans del confinament i, clar, ens vam tancar totalment i no he acabat de curar. Per tant, ara doncs, fem feina amb els metges i ara que ja hi puc tornar a anar, i acabant de curar això, per el més aviat possible, espero, tornar sobre la moto. I preparar-te per un nou Dakar, perquè tot sembla indicar que sí que es farà. Sí que estan encara en d'això, però pràcticament al 100% es farà aquest nou Dakar. I entenc que anem a per la 11a vegada de completar el Dakar, no? Esperem que sí. Sobretot, primer, esperem que hi hagi Dakar, que voldrà dir que tot això va millor. I que sobretot això, no?, que la gent en general torna a fer una vida normal i serà molt bona senyal. Es talla, no sé si m'heu sentit, però sí, amb ganes de començar amb moto, de preparar el Dakar, que si Déu vol i tot va bé, doncs esperem que hi hagi Dakar i ara jo crec que disfrutarem més que mai el poder anar amb moto pel desert, amb moltes ganes de tornar això amb els companys, a veure els companys d'equip i estar sobre la moto. Perquè no sé si des del primer cop que em sembla que et puja sobre una moto, que és els més o menys als 4 anys, no sé si havies estat tant de temps, perquè sí que fa 2 anys vas tenir també una doble enfermedad vírica bacteriana, que també et va estar molt de temps fora de combat, però això no et va impedir competir al Dakar, no? I no sé si és del temps que més temps portes, no?, sense pujar una moto. Crec que no. He estat, per desgràcia, els que anem amb moto tenim lesions, no? Llavors, sí que tenim l'experiència d'estar parats esportivament alguna temporada, però sí que és veritat que quan he estat lesionada doncs he tingut visites dels amics, he pogut anar a sopar, continues fent vida normal, no?, que ara és el que s'ha fet més estrany. Però en aquest sentit, la veritat que el mig confinament que vaig fer quan vaig estar malalta fa un parell d'anys va ser molt dur perquè em trobava malament, no? Ara sí, he estat confinada però em trobava bé. I el dolent era el que estava passant a fora, però almenys doncs, trobant-me bé, he pogut anar entrenant a casa el millor que he pogut i dins de la situació doncs, portar-ho el millor possible. Sí, perquè a més a través de les teves xarxes socials ja veiem que segueixes entrenant el dia a dia, la teva rutina, que això no ha parat. Vull dir, en aquest sentit, has pogut seguir mantenint la forma per això que dèiem, per al punt que puguem tornar a fer vida normal sempre amb consciència i amb responsabilitat, doncs per anar escurant plaços, no?, en aquesta preparació per les competicions, no? Sí, la preparació, està clar que la preparació, la part en moto no l'hem pogut fer, però sí que hem pogut fer la part física. Inclús ha anat bé, no?, perquè hi ha èpoques que t'estàs tan liat, que vas molt en moto, que pots dedicar poc temps a la preparació, i ara doncs ha sigut una mica un estatge de pretemporada i dintre del que cap doncs he pogut fer videotrucades amb el meu entrenador i fer un bon entrenament dintre de les condicions que hem tingut tots plegats. I el coquet competitiu l'has tret una miqueta amb la PlayStation, amb la Play, no? Amb un volant, i has anat aprofitant doncs, per poder això, doncs, aquest punt competitiu que també tens, no?, de poder guanyar curses.
Sí, era una manera de passar el temps, m'agraden molt els cotxes també, era una manera de fer cronos, de lluitar contra el rellotge, però la veritat que això va ser sobretot també els primers dies, però al cap d'uns dies t'acabes cansant i el que tens ganes és d'aire lliure i donar gas de veritat. Clar, no, entenc que no és comparable això d'estar a l'aire lliure, competint de veritat, que no en un volant, en una televisió. I jo sempre he pensat això, ara ens anem una mica del tema, però les persones que competiu professionalment en curses, us fiqueu la dificultat més forta a la Play o tot i així també costa moltíssim? Perquè jo a vegades em poso una que és mitjana i és que no hi ha manera. Bueno, normalment som molt picats i la majoria de pilots que conec acabem perfeccionant bastant, inclús amb la Play, l'ordinador, ai, el simulador, diguem. I sí, comences potser una mica més fàcil, però acabes posant modo difícil i bueno, al final tot és pràctica, com tot. Això que dèiem, si Déu vol, aquest any es competirà el Dakar, serà el teu 11è Dakar consecutiu. No sé fins si t'has ficat alguna meta, algun punt que diguis fins aquí, és a dir, 15, 16, 20, 24, no sé si tens algun punt de dir no sé quants Dakars vols acabar. No, espero que 20 no, perquè ja estaria molt, molt matxacada. Però tant de bo que les lesions em respectin, perquè no s'ha d'oblidar que el ral·lis és un esport perillós i espero que si hi ha sort i continuo així com fins ara amb les caigudes i les lesions, doncs poder fer, em trobo encara amb energia de fer algun Dakar més amb moto i després m'encantaria doncs, passar els cotxes. De fet, és que es diu ràpid, eh? 13 mundials de trial, 5 mundials d'enduro, 10 europeus de trial, 6 vegades vencedora del trial de les nacions, i això que dèiem, 10 Dakars. Jo crec que qui més ho valora, clar, jo flipo quan veig això, que has acabat 10 Dakars, però si hagués competit a un Dakar, jo crec que encara ho fliparia molt més, perquè jo crec que només les persones que han competit en aquesta modalitat saben realment què és acabar una cursa com aquesta, no? Sí, això és totalment així. Jo quan, és lo típic, no? Quan ets un pilot que tens ganes d'anar al Dakar, sents mil històries perquè et crida molt l'atenció dels pilots que hi han anat, però realment no et fas a la idea fins que hi vas, ho vius. Són 2 setmanes molt intenses, hi ha moments de tot, bons i dolents, però realment fins que no hi vas, jo crec que valora molt més això la gent que hi ha anat, no? La gent que ha fet un Dakar i sap lo difícil que és acabar-ne un, doncs valora realment el que és acabar-ne 10. I ara, òbviament, estem als 40, també et volia preguntar una miqueta sobre música, sobre quina música escolta la Leia Sant. I la primera que et vull fer, per exemple, abans d'una carrera important, com per exemple un Dakar, ets de posar-te música més tranquil·leta, relaxant, que em podria ser clàssica, o més xumba, xumba, maquinera per sortir ja a tota castanya? Tinc de tot. Normalment al matí és, a més el Dakar, normalment els enllaços fins a l'etapa escolto música. I normalment al matí surt de tot, però bastant canyero. I normalment a la tarda, quan faig el roadbook o ja estic més relaxada, escolto coses més tranquil·les. I, per exemple, alguna grup o cançó que ens puguis recomanar o que potser hagis descobert en aquest confinament, perquè també molta gent en aquest confinament, una de les coses és provar cançons, això en qualsevol plataforma de streaming, i anar provant cançons. Alguna recomanació que ens vulguis fer o que t'agradi molt? És que escolto de tot, eh? Escolto supervariat. Vull dir, puc escoltar des del Pavarotti fins a algo de reggaeton. Vull dir, tinc un popurri total i he escoltat de tot. Aquest confinament, doncs, és que ja et dic, tinc llistes supervariades que passa d'un extrem a l'altre. I ets de les persones que es fa una llista amb tot el que li agrada, però que en la mateixa llista, això que trobem, el Pavarotti, com podria ser el Guns N' Roses o el que sigui, o ets de les ordenades que cada llista és un estil musical diferent? Soc més de fer llistes de curses, no? Tinc la llista del Dakar, jo què sé, 2017, i hi ha una barreja brutal. Després tinc la llista de, jo què sé, d'una carrera d'any passat, em faig una llista totalment també variada, i vaig més així a èpoques. Depèn del que escolto bastant durant aquella època, faig una llista, i dins d'aquesta llista pot haver-hi música màquina dels 90, pot haver-hi Pavarotti i Coldplay, que m'agrada molt. Vull dir, hi ha de tot.
A mi el que em passa és que potser cada record, quan recordo alguna cosa, sempre potser hi ha de fons una música que acompanya, no, aquest record. No sé si tot passa i no sé quina cançó podries tenir una mica al cap del primer cop que vas muntar en moto. Sí que eres molt petita, crec que tenies 4 anys, però clar, no sé si recordes o quan et veus amb la moto, no sé si hi ha alguna cançó que diguis, mira, aquesta cançó m'agrada, com encaixa en aquest moment que estic vivint. Segurament, de quan vaig començar amb moto, seria els anys i anys per molts anys del Club Super 3, perquè aquella edat doncs és el que escoltàvem, però no, ara, ostres, és que és això, va moments i depèn del moment, però sí que hi ha algunes cançons que a les curses o abans de les curses em motiven especialment. Hi ha una cançó que es diu Sirens Call, que m'agrada molt perquè a més és gravat el videoclip al Salar d'Uyuni i allà vaig fer la meva millor etapa, per tant, ostres, em porta molt bons records, és una cançó que m'agrada. Clar, que deus escoltar aquesta cançó, et deu transportar o et deu recordar en aquell moment, no? Totalment, i aquell moment va ser la meva millor etapa que he fet mai al DAC, vaig arribar a cinquena, bastant a prop dels primers. Però va ser l'etapa, diria, de les més dures que hem fet i que vam passar més fred, llavors va ser com una etapa molt èpica i la cançó aquesta em porta molt bons records perquè també va ser l'any del meu millor Dakar. I cantar t'agrada cantar? Ets de les persones que canten? No t'anava tampoc a demanar que cantessis. Vale, vale. Tranquil·la, tranquil·la. No m'agrada, sí. No. A més, se'm dona molt malament i no. M'agrada sentir gent que canta bé, això sí, m'encanta la música més i no podria viatjar sense la música, la ràdio. Soc molt d'escoltar música, però, ostres, jo cantar se'm dona molt malament. Ara escrivia per aquí en el nostre xat el JS Bufil. Escoltes música enmig de la cursa? Entenc que no es pot, no? Que estàs allà d'això... Jo és que tinc un problema, que no veig els comentaris de la gent, però no veig res. I escolto música durant l'enllaç, que són, a vegades tens 300 quilòmetres abans de començar l'etapa, doncs, que són per carretera o camins, sí que escolto música, perquè si no, doncs, hi ha dies que m'adormiria, hi ha dies que sortim a la tarda, però un cop comença l'etapa, s'acaba... Espera, que tens... Sí, dic, un cop comença l'etapa, no hi ha res de música, concentració, els taps a les orelles pel soroll de la moto, que fa molt soroll, i després, doncs, tota l'atenció amb el roadbook i amb el que està passant. Aquest confinament, no sé si també t'ha servit per provar noves coses, com per exemple, no sé, el que ha fet molta gent aquest confinament és per potenciar la cuina, que això ho ha fet moltíssima gent. No sé si tu has descobert una d'aquestes... coses noves en tu que has descobert en aquests 60 dies que portem des que es va declarar tot aquest problema. Està tot super endreçat a casa, el típic de les fotos del mòbil, de l'ordinador, els armaris, totes aquestes coses que mai hi ha temps, però la veritat que després d'una setmana ja estava tot fet. I no soc gaire cocinilles, a més em va enganxar a mitja mudança pràcticament, i no tenia forn, per tant no vaig poder fer invents de pastissos ni cap cosa així complicada i la meva cuina és més de supervivència. Ara que deies això d'ordenar, jo no sé, clar, jo com he vist tot el que havies guanyat, jo m'imaginava que a casa no hi cabies tu, amb tants trofeus i tantes distincions. Clar, deus tindre una habitació que això deu ser, o no sé on els guardes, tots aquests campionats, trofeus que s'han anat guanyant al llarg de la teva carrera. Sí, guardo tot en una casa que tenim, la família, i tinc motos, i tinc records, i tinc copes, perquè la veritat que a casa no hi cabia. També vaig fer una mica de selecció, no ho guardo tot, perquè era una bogeria. I sí, tinc les coses més importants. A casa, on visc, no m'agrada massa tenir masses coses, només tinc els trofeus importants i prou. I la resta, doncs, de coses les guardo. Si tinc una sala amb els trofeus i algunes motos. Quan hem dit que venies avui al nostre live del 40, hi havia gent que ens podia enviar preguntes. I també et llegiré algunes que ens han enviat i... Per exemple, la Maria.conessa10 ens preguntava, has pensat en abandonar quan deien / diuen que és un esport d'homes?
No, perquè ho diguin, però sí que he viscut moments durs ostres, pel fet de ser noia, doncs sempre haver de demostrar més, haver de patir comentaris, totes aquestes coses sí, les he viscut. He viscut coses desagradables durant la meva vida, però mai m'han fet pensar en plegar, sinó al contrari, no? Jo crec que també durant els anys he anat aprenent a tots aquests comentaris o putadetes, doncs, a transformar-les en motivació per això, no? Per fer bé les coses i callar boques, al final és una motivació gran. Jo crec que el que et deu fer més il·lusió, una de les coses que més il·lusió et fa, és potser veure una competició de trial o de motos de qualsevol tipus i veure que hi competeixen moltes noies, perquè en aquest sentit tu segurament ets referent de moltes d'aquestes noies que no s'han vist influenciat, no? Pel que deien o que diguin de que era un esport d'homes i diguen, escolta'm, jo si m'agrada les motos, ho faig i punt, i s'ha acabat aquí. Una mica també aquesta referència, no?, que vas impartir tu o que també has portat tu en el món de l'esport del motociclisme. Sí, és d'algú que me'n sento molt, molt orgullosa, no? Inclús més que de les copes que pugui tenir o títols, la veritat que em fa molta il·lusió veure que ara hi ha més noies, que d'alguna manera vaig ajudar, sobretot a fer veure als pares que no només els nens podien tenir moto i ensenyar-los a fer trial o qualsevol especialitat, sinó que també les nenes, doncs, podien anar amb moto i també veure que ho tenen una mica més fàcil del que jo vaig tenir. No és fàcil ser una dona en aquest món, però òbviament quan obres una mica camí és més difícil i ara ho tenen una mica millor i d'això me'n sento molt contenta. Una altra pregunta en aquest cas ens l'enviava Santi P. Pons. Era millor i pitjor experiència d'un Dakar. No val la victòria, òbviament, en el cas de millor experiència. Millor experiència n'he tingut de molt bones. El Dakar és una mica que veus el millor i el pitjor, no? I el pitjor, sens dubte, doncs, la mort del Paulo aquest any, del Paulo González, un dels pilots ràpids i que era un bon company. Sens dubte ha sigut el moment més dur i també quan ens hem trobat accidents, no? Perquè el Dakar, el primer en arribar és un altre pilot i m'he trobat diversos casos d'haver bueno, d'atendre fins que no arriba l'helicòpter algun pilot i això són moments molt desagradables. I després de bons, doncs n'he tingut molts de bons, aquest cinquè lloc a l'etapa del Salar d'Uyuni, fer novena el 2015, poder acabar el 2019 després d'haver passat la malaltia, doncs poder acabar i també va ser una alegria molt gran. N'hi ha moltíssims de moments bons. La gent, sobretot quan corríem a Sud-amèrica, era impressionant. Vull dir que hi ha hagut de tot i més bo que dolent, perquè si no, està clar que no hi hauria tornat i hi he tornat 10 vegades. També en el punt d'aquests de la cara, el que explico, jo no, òbviament no ho sé perquè tampoc no he competit mai, però sí que molta gent explica que hi ha molt companyerisme entre totes les persones que hi correu, que no és potser això aquest punt més competitiu, que òbviament sí que n'hi ha, però sí que hi ha aquest punt de família entre tots, i això també és una cosa molt, molt emocionant, no?, d'aquesta prova. Jo crec que és part de la màgia d'aquesta cursa, que es veu coses que no veus en altres curses, no? En altres curses doncs, es va una mica més a muerte, és normal, però el Dakar al final crec que tots som conscients de que la nostra vida o la nostra seguretat pot dependre d'algun altre pilot i això ho fa especial. Crec que tots sabem el risc que correm i la dificultat i la duresa del Dakar i crec que hi ha molt respecte amb la majoria de pilots. I també es viu diferent, no? Perquè comparteixes moltes estones, les esperes a vegades abans d'entrar un especial, a vegades es retrassa, estàs allà 1 hora amb tots els pilots, rivals d'altres marques, altres equips, el dia de l'etapa marató dorm tothom junt, llavors, bueno, els menjadors, dorms i menges, pots estar comentant amb qualsevol altre pilot, llavors això fa que hi hagi un ambient diferent a la resta de curses. A través del nostre live cada dia fem una entrevista a personalitats i el que fem és que cadascú es fa una pregunta al següent convidat o convidada. Ahir vam tenir una esportista també, en aquest cas jugadora del primer equip del Barça, l'Aitana, bon matí, i t'ha deixat una pregunta en aquesta cadena de preguntes així. Te la poso, a veure què li contestaries. Un moment. A veure. Si no l'escoltes bé, digue-m'ho i te la torno a posar. Però en Vale. principi, espera que pico el volum.
Bueno, jo la veritat que desconec bastant el món de les motos i de l'automobilisme, perquè, bueno, quasi mai ho he seguit, però m'agradaria saber, doncs, com estan valorades les noies en aquests esports, no? O si ho estan, com... Si li ha costat molt, no?, que se senti valorada. Perfecte. Doncs demà la sent aquí. Doncs sí, la veritat que em fa il·lusió veure com el futbol femení va creixent, sobretot abans del confinament, no? Això fa molta il·lusió i també fa una mica de llàstima veure com els homes tots acaben les lligues i les noies no. I òbviament, com crec que tots els esports femenins, m'ha costat moltíssim i més crec que dins del món del motor doncs encara costa més perquè és un esport molt d'homes. I que m'ha costat molt durant tota la carrera, com deia abans, comentaris, haver-me de currar molt les coses per guanyar-me un lloc a un bon equip. La veritat que sí, que ha costat molt pel fet de ser noia en un món com el món del motor. I ara ets tu l'encarregada de fer-li una pregunta al nostre convidat demà en aquesta cadena de preguntes a SIC, que és el Marcos Franz. No sé si el coneixes, actor, músic, ha participat en sèries com, per exemple, Merlí, i et toca a tu fer-li la pregunta que tu vulguis, general, ostres, la que tu et vingui de gust, a Marcos Franz. Què li preguntaries? M'has pillat, eh? És molt xungo, això. No ho sé. A veure, ajuda'm una mica. Aquí s'ha arribat a preguntar, fins i tot, per exemple... Quins són els pròxims projectes i que quan pensen que podran tornar a treballar amb normalitat, bueno, a treballar, diguem. Doncs demà li deixarem a les 7:20 la pregunta al Marcos Franz. I abans de marxar, no sé si... Et volia preguntar per últim, quan ja es pugui fer vida totalment normal, no sé si ja tens pensat o ja tens amb el cap pensat què és el primer que faràs o qui aniràs a veure, que puguis veure ja, diguem, en plenitud de facultats, perquè entenc que com vam a fases, doncs a cada fase com pots fer una miqueta més, no? Però no sé si, diguéssim, ara ja es pot fer qualsevol cosa, què faries? Si sabés que és amb seguretat total, anar a veure els meus pares. Espera, ara, que se t'havia tallat just en aquell moment. Si sabés que és amb seguretat total, anar a veure els meus pares. A més, la teva mare crec que va fer anys durant aquest confinament, dia especial també, com el dia de Sant Jordi. Per tant, queda pendent aquesta estirada d'orelles a la teva mare quan us veieu, no? Sí, i després, òbviament, també els amics, que algun també ha fet anys i també tocarà celebrar... Hi ha moltes celebracions acumulades. Has fet moltes quedades virtuals per això d'aniversaris o no? En plan de ara amb un, ara l'aniversari de l'altre, perquè al final era... Va haver-hi una setmana que era una bogeria. Sí, la veritat que va haver-hi uns dies que inclús, déu-n'hi-do, perquè entre lives de tot, déu-n'hi-do, no paraves, no? Quasi havies de tenir una agenda per fer lives i videotrucades. Sí que amb les amigues més pròximes hem fet alguna videotrucada els divendres, i després sí, per algun cumpleanys i alguna celebració sí que alguna trucadeta ha caigut. Doncs Laia, escolta, moltes gràcies per acompanyar-nos en aquest live dels 40. Esperem que recuperis primer de la lesió, que estiguis a ple rendiment i t'esperem a tope en el 11è de car, 12è i els que faci falta. Aquí estem, som molt de Laia Sant. Moltes gràcies. Una abraçada i gràcies també a la gent que s'ha connectat amb nosaltres, que ha estat seguint aquesta entrevista. Fins demà, com repetim, a les 7:20 amb Marcos Franz a un nou live amb els 40. Adéu-siau, família, sigueu bons.